Després de 2 anys ha tornat al míting Ciutat de Mataró d'atletisme i ho ha fet amb un gran èxit. Un dels moments claus de la tarda va ser el duel de llançament de disc entre Mario Pestano, de Canàries, i el cubà Frank Casañas, dos candidats a ocupar places de la final en el Mundial de Berlín. Pestano va guanyar aquest cop a Casañas, qui va quedar cinquè en els últims Jocs Olímpics de Pequín. Amb el llançament de Pestano de 65 metres i 2 centímetres, va ser suficient per imposar-se al seu gran rival, el cubà Casañas, que no va arribar als 64 metres. Una altra gran figura del míting va ser el marxador Jesús Ángel García Bragado, quart en els 50 quilòmetres de les Olimpíades de Pequín. L'atleta de Castelló va volar, ja que va cobrir els 5 quilòmetres en menys de 20 minuts. Un minut i mig després va entrar el barceloní Ferran Collados. La plusmarquista estatal, Naroa Aguirre, s'ha endut el triomf en perxa amb una bona marca de 4,25 metres i arribant a aprovar la millor marca estatal de l'any, mentre que el cubà Lisbanis Pérez ha complert pronòstics guanyant l'alçada amb 2,23 metres. I el míting d'atletisme celebrat ahir dimecres a la capital del Maresme va aconseguir també un nou rècord català de 100 metres tanca. L'encarregada d'això va ser l'atleta Marta Miró del Futbol Club Barcelona. L'atleta blaugrana, especialista en proves combinades, va fer 13 segons i 62 centèsimes i rebaixava així els 13 segons i 68 centèsimes que havia aconseguit la seva companya d'entrenaments, Cristina Bárcena, dissabte en els Jocs Olímpics del Mediterrani. I des de Nigèria va arribar la Comfort Onyali, que va guanyar en la modalitat de salt de llargada amb 6 metres i 25 centímetres. Aquesta setmana tenim un munt d'ofertes esportives al llarg de la comarca, per la qual cosa no podem mostrar totes les activitats de les que disposem. Comencem. El 18 de juliol a Calella, amb la participació d'una vintena de jugadors, es durà a terme el 16è torneig de rugby platja a la platja d'Ocata, entre les 3 de la tarda i les 9 del vespre. Coincidint amb la festa major a Canet de Mar, es celebrarà un torneig de bàsquet 3x3 a partir de les 10 del matí. El mateix dia, a partir de les 9 del matí, es durà a terme el 12è campionat de pitch and putt de festa major a Llavanera,